crec que és tot un èxit. La temporada passada, venint del Covid, venint de tota la situació que ha hagut, mantenim més de 236 equips, per tant, això vol dir que l'esport ha revitalitzat, ha mantingut la seva força gràcies a l'esforç dels clubs, dels pares, de les famílies, de totes les persones que dediquen el seu temps a poder mantenir aquesta estructura esportiva. Estem parlant de més de 3.000 atletes, de més de 3.000 esportistes federats a la ciutat, però de milers de persones que practiquen l'esport als nostres parcs, als nostres carrers, de manera informal i de manera individual. Per tant, jo crec que el que volíem avui ressaltar era aquesta importància que té l'esport per la salut, pel benestar i per una ciutat amb millor qualitat de vida. Pienso que es importante que nuestro esfuerzo sea reconocido, ya que el desplazamiento y el empeño que ponemos los deportistas a la hora de competir es digno de que sea premiado, y esta gala es perfecta para cumplir esa misión. La gala es un acto, es un evento, yo creo que llevamos viniendo muchos años y es importante para la ciudad, ¿no? Y también te hace conocer todo tipo de deportes y deportistas que han conseguido éxitos, y yo creo que es un momento, un día donde todos nos juntamos, y la verdad que es especial para todos los que somos deportistas de aquí de Vila de Cans. Pues yo entreno muchas horas a la semana, y pues aunque solo puedas actuar un minuto y medio, cuesta mucho que todo ese trabajo se vea reflejado. Y obviamente cuando se ve reflejado, pues estamos todas muy felices, muy contentas de poder haber reflejado todo el esfuerzo semanal y diario en tan poco tiempo. Y también, bueno, que sea reconocido a ti misma, ¿no? M'ha semblat que és una cosa molt xula, que fa mantenir més unida la ciutat, i que, pues, que mola que et donin un reconeixement quan ho has fet bé.